Tutorial de Aviremos para Windows. Ahora, vas a comenzar a abrir Aviremos. File. Open. Buscar el vídeo que vols manipular. Escritorio. Pujada de la costera de vídeos. Abrir. Aquí està el vídeo. Si vols fer el vídeo a trossets, simplement és posar play, parar en el punt que vulguis tallar el vídeo i inicio. Ahí doncs començaràs el tall del vídeo. Tornar a posar play, anar hasta on vulguis el segon pas. ¡Que no le diga! Per exemple, tirar l'avant hasta ahí. Poses la P i si és el trosset de vídeo que vas a guardar. File, guardar. Corte 1. Per exemple, guardar, no vulguis guardar-lo, en escritori, guardar. OK. Se guardó. Corte 1. Primer tramo del vídeo guardar. Si vols guardar un altre tros de vídeo del mateix, es tirarà altra vegada. Per exemple, així. Pares. Ahí, vull parar, començar altra volta la segona part del vídeo. Punxes 2 vegades i ja tens la marca a la segona part del vídeo. Torna a tirar play i hasta ahí, per exemple, o vas arrastrant, si em vulguis, per arrastrar n'hi ha que parar-ho primer. Hasta ahí, per exemple. Vale? Col·loqueu el segon i irem al segon part del vídeo. File, sabe que és guardar. Corte 2. Ja tinguem els dos parts de vídeo guardades. Guardar. Corte 1 i corte 2. I després, si vols juntar els dos vídeos, corte 1 i el corte 2, file, tens que llevar el vídeo close, ja no tens vídeo ahí, file, OK. Buscar el corte 1, el primer vídeo, abrir. Ja tens el corte 1 així. I ara, si vols adjuntar el corte 2, file, pen, que és adjuntar, corte 2. Abrir. Ja tens els dos vídeos junts. Vols guardar els vídeos, sabe, corte 1 más corte 2. Guardar. Corte 1, corte 2 se guardó. El vídeo corte 1 más corte 2. Si vols veure-ho ahí o vols, pots veure així. Corte 1. ¡Que no le diga! I ara hem un punt que canvia del corte 1 al corte 2. No pot tenir! Este que és el corte 1 i ara ahí és el corte 2. I he canviat un poc la imatge, es nota un poc que és el corte 1 al corte 2. Vale? És la manera de juntar dos vídeos, de tallar-los i ajuntar-los. Ara, per canviar la música, per exemple, en el vídeo que hem fet, de corte 1 més corte 2, i vols canviar la música, tu vols canviar i guardar un altre tipus de música, el vídeo no toca res, àudio MP3, l'AME MP3, vale? I àudio, àudio, seleccionar track, y así, lo que tenéis así, ahí, admitir nuevo track. Busques el track, busques la cançó que tu vols, per exemple, si està, si la trobem, MP3, on estàs? Esta, televisión, serie, verano azul.
vale? Abrir. Nota, ok. Ja tens guardat. Ara guardes el vídeo, guardar el vídeo, sería corte 1 más corte 2 sería verano azul. Guardar. Ara està guardant-se el mateix vídeo però canviant la música. Ok. I ara corte 1 más corte 2 verano azul. Així tindria ja el vídeo acabat. I això seria tot. És dir, primer obres el vídeo, segon talles els trossos que vulguis, després els enjuntes i li poses la música. La música es fa al mateix temps, però jo sempre ho faig al final. Al final li poses la música que vull. File, open, abrir vídeo, adjuntar vídeo, quan ja tens el vídeo instal·lat, adjuntar i per guardar. I l'àudio és seleccionar track, així, admitir track, el tercer, i buscar el track que vulguis. Ok, 2 vegades, despuja 2 vegades, perquè hem desbutjat una volta, són 2 vegades, i en teoria ja està. Vale? Això és fàcil.